Gràcies, senyor president. Senadores, senadors, des de Compromís estem totalment d'acord en aquesta moció presentada pel grup parlamentari de Podemos. La inserció de les persones amb algun tipus de discapacitat ha de començar no solament per la conscienciació de la societat en el seu conjunt, sinó també en els centres educatius. Les escoles, els instituts, les universitats deuen de ser una eina vehicular per la inclusió, per a que la inclusió es faci efectiva. L'Estat espanyol és signatari del Conveni sobre els drets de les persones amb discapacitat. La mateixa té per objecte la promoció, protecció i assegurar el ple gaudi i en condicions d'igualtat de tots els drets humans i llibertats fonamentals per a totes les persones amb discapacitat i promoure el respecte de la seua dignitat inherent. Els principis que la regeixen són els del respecte a la dignitat inherent, l'autonomia individual, la independència per les persones, la no discriminació, la participació, inclusió plena i efectiva en la societat, el respecte per la diferència, per l'acceptació de les persones amb discapacitat, com a part de la diversitat, de la condició humana, de la igualtat d'oportunitats, de l'accessibilitat, de la igualtat entre dones i homes i el respecte a l'evolució de les facultats de les xiquetes i xiquets amb discapacitat i el seu dret a preservar la seva identitat. L'Estat espanyol, com a estat signatari, es va comprometre a emprendre i promoure la recerca i el desenvolupament i proporcionar informació que sigui accessible a les persones amb discapacitat i adaptar la nostra legislació en el mencionat conveni. Per això, és obligació de les administracions públiques i dels governs a tots els nivells de legislar a favor de les persones amb discapacitat, promoure la seva completa inclusió o facilitar la seva vida diària. Però, com tots sabem, aquí legislem, parlem molt, alguns aportem més que altres, però la majoria de vegades es queda sense executar el que decidim, en l'aire. Des de Compromís recolzem aquesta moció perquè creiem que és essencial utilitzar aquesta càmera com a megàfon dels col·lectius més invisibles per al govern del Partit Popular. Però també és quasi sempre hem volgut, com quasi sempre hem volgut aportar, en una esmena d'addició en un punt quart per a reforçar-la, que diu el següent: adequar los centros educativos para garantizar la accesibilidad para todos y todas, incorporando sistemas electrónicos que garanticen la seguridad y la autonomía de la persona con pérdida auditiva dentro del mismo. Es fonamental que les persones amb pèrdua auditiva compten amb sistemes que avui dia són eficaços, segurs i accessibles, que serveixen per a utilitzar, per a identificar alarmes, com per exemple les d'incendis, que donen una execució immediata a aquestes persones mitjançant, per exemple, els seus dispositius mòbils. Per tant, l'Estat ha d'estar per a garantir l'educació de les persones i això no se'ns pot oblidar, però tampoc a vostès, senyors del Partit Popular. Sabem que les competències en aquesta matèria d'educació són de les comunitats autònomes. D'això som molt conscients, però el desenvolupament normatiu estatal li correspon a l'Estat. És a dir, a vostès, senyors del Partit Popular, i vostès, i si vostès no fan res, haurà de ser aquesta càmera el que els insti, els exigeixi a fer-ho. I mitjançant el desenvolupament normatiu es pugui donar resposta a les demandes i exigències d'aquest col·lectiu, deixant enrere les desigualtats territorials i creant uns mínims d'obligacions i obligatorietat d'obligat compliment per tots els territoris, esperant l'acceptació de les nostres esmenes i, per descomptat, l'aprovació per unanimitat d'aquesta moció transaccionada. Esperem que siguem tots coherents i utilitzem el nostre vot en positivo. Gracias, señor presidente. Muchas gracias.